On poses la línia divisòria entre dretes i esquerres? Jo crec que la línia divisòria és si entre la paraula i els fets hi ha un abisme o hi ha una proximitat. La dreta retalla, l'esquerra gasta. En la política europea actual, això resulta que no funciona així. No, no funciona així. Doncs tothom s'ha tornat keynesià. La política de refugiats més ambiciosa Angela Merkel. la fa la Merkel. Quin sentit té aquesta divisió? Més enllà, potser, de l'interès de les cúpules dels partits. O sigui, estem en un moment en què el capitalisme és al mateix temps inviable i invencible al mateix temps. I jo crec que un dels tresors d'aquest país és haver aconseguit fer compatible uns sistemes de gestió pública amb uns altres sistemes que no són de gestió pública, però tots amb una garantia pública. Que una cosa que compartim és que ens uneix la política, en el sentit, en majúscula i en minúscula. La vida està feta de política i ja ho deien els clàssics que sense política no hi hauria societat, anem a dir-ho així.